Almodis de la Marca, comtessa de Barcelona pel matrimoni amb el comte titular Ramon Berenguer I, va ser, com la seva àvia política, Ermessenda de Carcassona, una de les personalitats més destacades de la Catalunya a cavall de l'any 1000. Almodis seria la principal inspiradora, redactora i impulsora dels Usatges de Barcelona, la primera carta magna de la nació catalana. Però a diferència de la seva àvia política, Ermessenda, la seva relació amb la Casa Comtal de Barcelona no obeïa cap estratègia política. Les fonts documentals revelen que la relació entre Ramon Berenguer i Almodis va ser fruit d'un apassionat enamorament, amb segrest i fuga incloses, que va trencar tots els esquemes polítics i tots els patrons socials de les oligarquies de l'època. Almodis havia nascut a Tolosa de Llenguadoc l'any 1020 i als 30 anys d'edat estava casada en segones núpcies amb el comte tolosà Ponç III, aliat polític del Casal de Barcelona. Va ser llavors l'any 1050 que en una visita del comte barceloní a la cort tolosana es van enamorar apassionadament. Poc després es van escapolir junts, comprometent totes les aliances polítiques existents. Des del moment en què va arribar a Barcelona, Almodis es va convertir en una peça fonamental en el govern dels comtats catalans. Aportava un nivell cultural i una intel·ligència política extraordinàries, que impulsarien Ramon Berenguer a associar-la al càrrec comtal, i que paradoxalment provocarien l'hostilitat i precipitarien la retirada de l'àvia Ermessenda. En mig segle aquell món de piques i malles havia canviat molt, i Almodis tenia una especial capacitat per a interpretar el nou ordre. Dotada d'una gran habilitat negociadora, aconseguiria que els barons feudals definitivament tanquessin files a l'entorn de la figura del comte i dirigiria les legacions diplomàtiques catalanes que també, definitivament, incorporarien Carcassona al Casal de Barcelona. Però l'aportació més destacada d'Almodis seria la negociació, redacció i implementació dels usatges, que per primer cop a Europa documentaven el nou equilibri de poders sorgit de la revolució feudal, el comtal, el nobiliari i l'eclesiàstic, i que, en progressives actualitzacions, seria la Carta Magna Catalana fins que 7 segles més tard, el 1717, el primer Borbó hispànic la derogaria a sang i foc.